El passat dissabte es va celebrar la tercera edició del Bosc de la Benvinguda, una iniciativa de les regidories de Medi Ambient i Participació Ciutadana que busca arrelar els nouvinguts al municipi agermanant els menuts i menudes nascuts a la localitat amb un arbre. Així, en aquesta nova edició, els participants han estat els nascuts en 2018 i s'han plantat un total de 64 olms resistents a una de les plagues més dolentes que s'ofreixen aquests arbres. Les famílies preparades per a l'ocasió es van apropar al punt del barranc de Mandor que es va escollir en aquesta edició per a la plantació, on van rebre un sobre amb la carta que certifica l'agermanament i una samarreta com a record d'aquesta iniciativa. També hi havia preparat un esmorzar per agafar les forces necessàries per a realitzar la plantació. El Bosc de la Benvinguda lo que pretende es recuperar espacios degradados y dotarlos, recuperarlos para el medio ambiente. Y hoy la verdad que estamos muy satisfechos como cada vez más va creciendo y más personas quieren participar de este acto. Nosaltres el que ens agrada molt, a mi com a alcalde el que m'agrada molt, és traslladar el sentit de pertinença, el formar part d'una comunitat. Nosaltres estem orgullosos del nostre poble, estem orgullosos de la nostra gent i creiem que en aquests actes el que fem és reforçar el sentit de pertinença. Donar-vos les gràcies als pares i a les mares i a tots els que esteu ací, perquè crec que en aquest acte estem, com torno a dir, fent poble, fent col·lectivitat, i això és el més important per a nosaltres. Y fuera. Melina? Y fuera. Es tracta d'una iniciativa molt apreciada per les famílies participants que ja estan pensant a visitar la zona plantada per a regar i veure créixer el seu arbre. Joana, acabem de plantar el teu arbre del Bosc de la Benvinguda. A tu t'ha agradat aquesta iniciativa? Anem a preguntar-li als papàs què t'ha semblat, perquè t'hem vist ahir prou afaenada. Conteu-nos una mica què vos sembla aquesta iniciativa. La veritat és que és una iniciativa molt bonica per a les famílies i sobretot per als xiquets, perquè els dona consciència ecològica i a la vegada com a que deixen les seues arrels en la liana. A mi m'agrada molt, la veritat. I vindrem a regar l'arbre de Joana. A que sí, Joana? Tu vols regar el teu arbre? Sí? Moltíssimes gràcies, xics. A vosaltres. Conteu-nos una mica què vos sembla aquest tipus d'iniciatives que estan fent en la localitat. Bueno, pues a mi em sembla interessant, bonico, els xiquets ho estan passant molt bé i bueno, és un lloc on vindre en el futur i veure com creix l'arbret i compartir en ells alguns moments en el futur, no? Aleshores vindreu en família a continuar regant-lo i a veure-lo créixer. Pues sí, no m'ha deixat quasi ni plantar-ho, ha volgut plantar ella, així acompanyar-la i que regue. Doncs molt bé, i ara cal recuperar forces, que n'hi ha que menjar-se el plàtan. Què t'estàs menjant? Conta-nos-ho. Què menges? El plátano. El plàtano. Molt bé, doncs a passar-se un molt bé d'urne, ¿vale? I què has plantat? Què has plantat? ¿Qué has plantado, Edurne? Un Muy bien, ale. Tu has estat ajudant, que t'hem vist ahir preparant-ho tot. T'ha agradat aquesta iniciativa? A tu t'agradaria també que altres dies vinguéreu ací a regar l'arbret? Sí, I per què t'ha agradat? A veure, conta-nos-ho. Te ho has passat bé? sí, me ho he passat molt bé plantat un arbre. Se ho han passat molt bé plantant un arbre i aquesta és una de les principals iniciatives que tenim per a arrelar a la nostra gent. Veiem també per així que tenim a la xiqueta propietària d'aquest arbre. Conteu-nos, vindreu, s'ho heu passat bé, vos ha agradat aquesta iniciativa? Sí, mos ha agradat. A banda, anem prou en bici per així per el poble i havíem vist les altres zones que van fer els anys anteriors i Clàudia sempre dia l'any que ve vindrem a ficar a plantar un arbre per a la meva germana. I sí, la veritat és que com solem anar en bici, quan vinguem per així, pues vindrem i la ruixarem un poquet i bé. Sí, Clàudia està un poquet trista perquè ella no té arbre, però jo li he dit que és l'arbre de les dos, no? Clar, t'agradarà, no? I el compartissis amb la teua germana, que no n'hi ha res més bonic, eh? Sí. Molt bé, doncs que s'ho passeu molt bé i que acabeu de tindre un bon dia. Finalment, i com a cloent de la jornada, es va plantar un arbre central entre totes les famílies participants.